La veritat que molt contenta, molt il·lusionada d'una nova etapa, nous reptes, nova il·lusió i la veritat que vindrà un equip com el Llevant en el nou projecte que té, la veritat que em fa molta il·lusió i estic molt contenta. La veritat que moltes coses, no? Al final no ha sigut una decisió fàcil, però al final no podia rechaçar l'oferta i el projecte tan il·lusionant que al final tornar a fer al Llevant, posar-lo en el lloc que li correspon d'on estava, tornar-lo a fer-lo gran al club i la veritat que era un repte que no podia dir que no, no? I bueno, aquesta va ser la decisió de dir que sí i la veritat que molt contenta. La veritat que moltes ganes, molta il·lusió, molt de treball i jo crec que intentar ajudar a les meves companyeres de la millor forma possible, a sumar en l'equip i aportar tot el que soc com a futbolista i com a persona. Sí, clar, la veritat que jo sempre penso el mateix, no? Que tindré jugadores molt competitives i quantes més millor, al final és el que fa l'essència i millora un equip, no? Competir en cada entrenament, en cada partit, per guanyar-te el lloc en l'11, la veritat que jo crec que això és l'essència i el que fa que un equip estiga dalt en la classificació o no. Ja per fi estem classificades pel Mundial, ojalà i ara acabar bé els partits que queden, que són 2, i en victòria i ojalà pugui estar en aquest Mundial de 2019 en França, que seria un somni per a mi.